El cos de bombers no va donar per extingit fins aquest divendres al vespre l'incendi del pont de Vilomara i Rocafort, un foc que va iniciar-se el passat diumenge 17 de juliol i que ha cremat 1.750 hectàrees de superfície forestal i una cinquantena de cases, una vintena de les quals totalment calcinades, a la zona de River Park, al pont de Vilomara. Un incendi que va iniciar-se a primera hora de la tarda, en l'hora de màxima calor, en una zona forestal al límit entre els termes municipals de Sant Vicenç de Castellet i el pont de Vilomara, en una zona on la climatologia i la sequera de la zona va afavorir que el foc es propagués ràpidament cap al pont de Vilomara i, posteriorment, es propagués també cap a Sant Fruitós de Bages i Mura, cap a l'interior del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. Els bombers van desmuntar aquest passat dijous les darreres instal·lacions d'aigua al perímetre cremat. Cal recordar que els agents rurals treballen amb la hipòtesi de la intencionalitat en l'origen del foc i que creuen que l'autor o autors coneixien bé la zona.